Icones d'edició del curs. Per afegir activitats i recursos d'aprenentatge al vostre curs o fins i tot per canviar la redacció i la descripció de les seccions del curs, cal que activeu l'edició des del botó superior. Mirem què signifiquen les icones d'edició i els menús que apareixen en els diferents elements del curs. La icona a l'esquerra d'un recurs, d'una activitat o d'una secció permet traslladar l'element a una altra posició del curs, bé siga punxant i arrossegant l'element a un altre lloc o bé fent doble clic sobre la icona i seleccionant la ubicació d'entre totes les possibles. La icona del llapis a la dreta d'un nom permet canviar ràpidament el títol d'una secció, un recurs o una activitat. Recordeu prémer la tecla Intro per a guardar els canvis. A continuació, en fer clic a Edita es mostren altres opcions. Editar paràmetres us portarà a la pàgina d'edició del recurs o activitat per actualitzar-lo amb més detall. La fletxa permet sagnar una activitat o recurs cap a la dreta i de nou cap a l'esquerra per a donar sensació visual de jerarquia en el contingut. L'ull mostrarà o amagarà elements a l'estudiantat. L'enllaç apareixerà en gris quan estiguen ocults a l'alumnat o en blau si són visibles. Amb Duplica podeu fer una còpia ràpida d'un recurs o activitat i modificar-lo lleugerament després, per exemple, aplicant una restricció d'accés a un grup diferent o canviar les dates de lliurament. La paperera serveix per eliminar un element. Si l'elimineu per error, el podeu recuperar des de la paperera de reciclatge, sempre que no hagin passat més de 2 setmanes. Punxeu l'enllaç Restaura per a retornar-lo al curs. La icona de la persona a la dreta del menú Edita d'una activitat permet definir si aquesta serà sense grups, amb grups separats o amb grups visibles. Als blocs laterals trobareu una opció de configuració per indicar la posició del bloc en la columna. També podríeu ocultar el bloc a l'alumnat o suprimir-lo completament. Si el suprimiu per error, podeu tornar a treure'l, tenir l'edició activada i buscant en el bloc de navegació l'enllaç Afegeix un bloc. Finalment, en cada secció hi ha un menú que permet editar la secció, un altre per a realçar la secció on voleu que l'alumnat es focalitzi, si el format del curs és per temes. Si és setmanal, es realçarà automàticament la secció que corresponga a la setmana actual. També podeu ocultar la secció si esteu treballant en ella i no voleu que l'alumnat pugui accedir encara. O suprimir-la completament. Si l'elimineu i aquesta secció té ja contingut, s'eliminaran tots els elements junt amb la secció.